Per tercer any consecutiu, l'Associació d'Artistes Taller 03 de Tarragona organitza l'Opening Contemporary Art, que té com a objectiu promoure l'art de casa nostra. Aquesta iniciativa aprofita l'arribada del Nadal per apropar l'art al ciutadà i fins i tot convertir-lo en un objecte de regal. Al llarg d'aquestes jornades, el ciutadà que s'hi apropi podrà gaudir de diferents obres en les quals els seus artistes han volgut plasmar la seva forma de veure l'art i fins i tot la il·lusió amb la que hi treballen. L'objectiu d'aquestes jornades que heu organitzat, què consisteix? En què consisteix? Doncs donar a conèixer les obres de diferents artistes. Aprofitar l'estudi que tenim aquí de la Peralta, que és un espai molt gran. Llavors el que hem fet, a part dels 4 residents que estem, que soc jo, la Berta Baixeres, el Napi i la Lola Figuerola, hem convidat a 6 artistes més. L'Alexandra Palos, que és fotògrafa, l'Anna Bou, que és artista visual, la Cristina Plaza, que fa gravat, l'Èlia Bonmatí, que fa pintura, l'Òscar Vives, que fa joieria, i la Verònica Rissal, de fotografia. Què fem? Doncs aprofitar aquest espai que tenim i d'alguna manera intentar que l'art formi part d'aquests Nadals. Com? Doncs que la gent que vingui pot adquirir obres de tots aquests artistes a un preu relativament assequible, i el lema que hem utilitzat l'any passat com aquest és regala't art, o bé per tu, o bé per les teves amistats, o per la teva família. Bàsicament hi ha moltes obres que s'han d'agafar amb guants, perquè sobretot si està en paper, inclús en pintura. És una manera de protegir que no s'embruti, i així qualsevol persona que ho vulgui sempre està en millors condicions. I també és xulo que es pugui manipular, perquè una obra d'art està bé que et puguis tocar-la i veure. Quin perfil de gent espereu trobar en aquestes jornades? És una tasca pedagògica, no? Una mica, però la gent que té curiositat per l'art, intentar-lo engrescar, que vingui i que participi i que compri, no? Una mica. Creus que està prou potenciat, que la gent coneix l'art? Jo no sé, jo dintre les meves possibilitats ja t'he dit que era activista cultural amb el sentit de l'art contemporani. Jo crec que ja he posat el meu granet de sorra. L'educació, crec jo, és potenciar a través del col·legi, a través dels instituts, i és invertir, és cultura, i la cultura... Un objectiu? Doncs felicitat. I més cultura, no? Més art. Quan et parlen d'art, què és per tu l'art? Expressió, en qualsevol forma i color. I tu creus que està prou potenciat l'art? Com a artista, creus que està no potenciat, sinó valorat per la població? Crec que aquí no. El que és el territori per aquí no gaire. A fora és com a més important, però aquí és més... És que no sabria com dir-te. Jo és que tampoc no busco ni reconeixement ni res, és una forma d'expressar-me. Però això és un vudú guai. És gent que han format part de la meva vida i és... Les bones vibracions que m'han aportat les he transmès en ninots, i la foto és la persona. I després, en 2 anys, els he recollit i els estic penjant tots junts. Un desig o alguna relacionat amb l'art que vulguis per aquest any 2013? Un desig que hi hagi molt d'art per tot arreu i que segueixi havent art. Què et sembla aquesta galeria d'art? Me sembla molt bé, la veritat és que encara no he començat a donar la volta, però he parat només al Napi i ja m'ha fet una caricatura superbona en menys de 2 minuts i m'ha encantat. Sí, i tant, mira, aquí està. 2 minuts, sí, no ha trigat més. I me sembla que està més guapo ell que jo. Molt bé. I per allà tinc un nino amb una foto meva també, que estan exposant per allà, per això he vingut, i bueno, está muy bien esta exposición. Ahora, después os lo acabaré de confirmar. Después os veré y os faré que está muy bien y que se tiene que hacer más porque la gente tiene que proyectar y exponer lo que hace y la gente se tiene que enterar de lo que están haciendo en Tarragona. Que hay muchos artistas sueltos por ahí y la gente no se entera. ¿Crees que la gente no llega al arte? Tendría que estar lleno, tendría que estar a reventar. O sea, que la gente no se ha enterado, la gente está ahí con el Sálvame, poniendo la Tele5, salen a la calle, ven aquí, mira lo que están haciendo. Doncs me sembla molt bé. No havia pujat mai i ho trobo molt bé. Tot el que sigui art està molt bé. Com has conegut la iniciativa? Per l'Alexandra.
Creus que l'art està prou potenciat aquí a Tarragona, a la ciutat? Home, no massa, la veritat, però bueno, ara ja tenim un teatre més, ja és algú. Com ja hem vist, els organitzadors del tercer Opening Contemporary Art de Tarragona aposten per obrir les seves portes al públic i ho fan perquè volen reivindicar l'art dels artistes locals.